xulíssima, Àngel, tio. Te ho juro que està xulíssima. Descobrint coves Olivets Espart 7. Saluda, Àngel. Ahí està l'Àngel en la boqueta. I és una baixada prou recta. La cova és super estreta. I així... Una formació completa des del piso fins al techo. Fuà! És super llarg, eh? Sí. Fuà! Lo que m'ha de catxar i tot, eh? Ara vinc. A veure què passa amb mi. Oh, mira, botelles de plàstic. I això, estic en un espai però supermenudet. I així ja torna a obrir-se. Menos mal, tio, que guarda la gent. I així és l'espai eixe que donava a la part de dalt d'esta formació, que està un poc banyada. Vale? Esta cavitat així, prou gran també, en estalactites molt irregulars, la veritat. I continua per allà. I així ve un espai molt reduït i estret. Hòstia, però i encara continua, tio. ¡Qué locura, tío, qué locura! Fuà, no sé si tapo. Fuà. Vaig literalment arrastrar-me pel piso. Així sí que fa una olor a humitat prou forta.